Bona vesprada a tots. Perdoneu sempre, com he dit abans, el meu company, l'eterna lluita dels ordenadors i els canons. Si no es porten mai bé, siga Windows, siga... sempre és... Bé, quan m'han dit de parlar d'aquest tema, vaig pensar que podia ser un tema molt dur. Aleshores, sí que vaig a il·lustrar-lo en resultats que s'han fet amb els distints software que podem utilitzar. Aleshores, en principi, parlaré un poc de rellotge de sol, he de parlar una miqueta de 6 elements de rellotge de sol per després veure com es poden calcular. Bé, així una cita que no vaig llegir sencer, que és la volta al món en 80 dies, van posar l'edició en castellà perquè em va agradar molt, perquè sigui un analema, que és un element de rellotge de sol, que té a veure amb la diferència entre el temps solar i el temps mecànic. Molt bé, així està la cita que més o menys diu que el criat de Phileas Fogg, que està pegant la volta al món, no posava mai el rellotge a hora, sempre anava a l'hora de Londres, i Phileas Fogg, que era més científic, ell anava a l'hora del sol. Aleshores, és una eterna lluita entre els rellotges de sol i els rellotges mecànics. Perquè és molt típic que construïs un rellotge de sol i ve el típic veí o veïna i diu, però si sempre va mal, no va mai a l'hora del rellotge. Aleshores ja Joubert ja ho va detectar i això ja està en la literatura, que realment el senyor sabia que hi havia diferència i el criat no sabia. És una cosa que hem de fer. Molt bé. En les comarques valencianes, jo em recordo algunes detalladament buscant rellotges de sol i així tinc alguns exemples. Aquest és del Raval d'Elx, i aquestes dues són de València, del Col·legi de Corpus Christi, del Patriarca a València, que és del segle XVIII, i aquesta és del segle XVIII. Són rellotges d'aquesta molt perdut, la plaça d'Espartos a València, i aquest està més ben conservat. Altres es poden veure més bé, són tots els rellotges històrics. Aquest està en l'alqueria del Duc, a Gandia, que és el palau d'estiu dels Ducs de Gandia, que ara és una escola d'hostaleria a Gandia, i hi ha un rellotge també del segle XVIII. I aquest és un rellotge del segle XIX que està en una casa perduda en el terme d'Oliva i que està totalment perdut. Jo crec que aquesta foto de 2 o 3 anys potser encara estiga pitjor. És un rellotge molt bonic, molt ben construït, el que passa que és la diana de tots els que van a caçar per allí. És de 1800, ahir no es veu bé, per 1834. Aquest és un rellotge molt senzill, de la Universitat d'Alacant, és un rellotge horitzontal. Fonamentalment els rellotges poden ser verticals o horitzontals. Poden ser una superfície plana, horitzontals, i sobre la paret verticals. Però hi ha moltíssimes variacions i el software que vaig a parlar en aquest moment podrà fer moltes més coses. Normalment jo m'he dedicat només als verticals. Així també és un horitzontal, modern, en el poble de Miramar, també en la Safor. Així es poden veure ja alguns elements que ara detallarem, totes aquestes línies que tenim per així. Bé, un rellotge com aquest d'ací, que és del meu poble de Tavernes, que estan treballant en ell l'any 2001, té unes parts fonamentals que tindríem que són, a part de la decoració artística, té les línies horàries. Les horàries ens diuen a quina hora l'ombra del sol, l'ombra del gnòmon, que està així, passa per damunt, sabem l'hora que és. El gnòmon és el que ha d'estar encarat més o menys en la direcció, que està encarat exactament en la direcció de l'eix de la rotació de la Terra i ens donarà, per tant, les hores. Les línies horàries poden saber ja perfectament, segons on estiguem concentrades a un costat o l'altre, si és un rellotge de vesprada o de matí, o de llevant o de ponent. Aquestes hores estan concentrades en la zona de vesprada, per tant és un rellotge de ponent. Això efectivament està en la torre de l'església del poble, però en la vessant de ponent. Després, com aquest rellotge de la Font d'en Carròs, tenim altres línies, que són més sofisticats, que són aquestes línies així. La punta del gnòmon, l'ombra, la final de l'ombra, assenyalar durant l'any algunes corbes. Si és el 21 de març o 22 de setembre, seran una línia recta com aquesta, i si són altres dies, per exemple
el dia més curt de l'any, el 21 de juny, el sol està més alt, per tant l'ombra serà més curta, que serà aquesta ombra de baix. Per això són el que es diuen línies equinocials, la que presenta el dia dels equinocis, el 21 de març i el 22 de setembre, o les línies solsticials, que seran totes les altres, el solstici o les dels distints mesos. Bé, això és el més o menys ahir, no sé si s'arriba a veure, però això és més o menys el que està explicant, que està el gnòmon, les línies solsticials i la línia equinocial. Aquesta línia recta, la línia recta és perquè el sol el dia dels equinocis passa exactament sobre l'equador celeste i l'ombra que fa, la punta de l'ombra sempre és una línia recta, com he fet algunes proves amb algunes escoles. Això és un recordatori dels elements fonamentals de l'esfera celeste, perquè és el que és el rellotge no és més que una representació de l'esfera celeste, en els seus elements més fonamentals, que serien l'eix de rotació de la Terra, en aquest cas dirigit cap a l'estrella polar, per exemple, i després, així l'equador, qualsevol rellotge tindria una representació que si és horitzontal està claríssimament vist i si és vertical també es veu. Aquesta es veu també que el sol pot passar per l'equador o més amunt, seria en estiu del 21 de juny o més avall si és el 21 de desembre. Si tindríem l'ombra més llarga per a un rellotge horitzontal i l'ombra més curta per a un rellotge horizontal. Tot això és el mateix. Aquestes són les úniques de teoria. El fonamental d'un rellotge de sol, sigui antic, modern i qualsevol fet en qualsevol part del món, és que aquest eix, l'eix del rellotge de sol, està orientat. Orientat vol dir que està paral·lel a l'eix de rotació de la Terra. Com es veu clarament, un pal vertical també és un gnòmon, també fa una ombra i es pot donar les hores. El que passa és que a distintes parts de l'any el sol està a altures distintes i aleshores les ombres es fan en direccions distintes exactament de la mateixa hora. Aleshores no serviria com un rellotge exactament com l'entenem nosaltres, sinó que això només passaria si aquest gnòmon estigués orientat en direcció a la polar. Com es veu així clarament, per a un cas determinat, si el sol està exactament sobre el mateix vertical. L'eixida del sol en distintes èpoques de l'any. Com sabeu que el sol va pujant o baixant depenent de l'època de l'any. Realment un rellotge vertical, que es diu així, i un rellotge horitzontal és el mateix. Si està el cas, si agafem un rellotge que passa per cantó, un exemple i l'altre tindríem més o menys així. Les ombres més o menys llargues i no vaig a jo això ja més o menys ho he explicat, però anar avançant i parlar-me més en detall. Aleshores recordem que tenim, això sí que és interessant, tenim així que en un rellotge vertical, en les perspectives tindríem la part de dalt el gnòmon. El gnòmon seria dirigit cap a l'estrella polar, cap al pol nord celeste. Baix del gnòmon, exactament a la part de baix, sobre la paret, el que diem línia solsticial, o línia subestilar, o línia subestilar, que dic jo. I després tenim la línia equinocial i després les línies solsticials. Aquesta és de l'estiu i aquesta la de l'hivern. I després així estan els distints mesos de l'any. Això és interessant perquè, a part de veure com va progressant al llarg del temps, l'ombra, hi ha gent que fins i tot se posa una nova línia, se pot calcular el dia del teu aniversari. Aleshores tu pots tenir un rellotge personalitzat per a tu. Aleshores, a part d'ací, si tens un aniversari que justament no caiga al voltant de cap 21 del mes, doncs es pot distingir. Si cau proper d'un 21, no es podria quasi distingir d'alguna d'aquestes línies. Perquè seria 21 de juny, aquesta seria 21 de juliol, 22 d'agost, setembre, aleshores per distingir-ho interessa que estigui a 15, 10, pot ser molt més interessant.